Vídeo promocional posarà d'accent en donar visibilitat als pobles de l'interior en l'AVE. Alcoi busca mostrar la seva capacitat innovadora a nivell mundial amb la Ideas World Cup. Educadors de primària i secundària debaten a IBI sobre la resolució de conflictes a les aules. Mor esclafat un operari al caure per un barranc amb una miniexcavadora a Castalla. L'arribada de l'alta velocitat ferroviària a la província d'Alacant va ser venuda al seu moment com un gran pas per al món turístic no només de la capital provincial, sinó també per a la resta de localitats, tenint en compte que existeix una parada en Villena. En principi, aquesta possibilitat obriria un ventall de possibilitats a les poblacions de l'interior per a rebre visitants provinents del centre peninsular. No obstant, la mala ubicació de l'estació villanera, allunyada del centre de la ciutat i amb uns accessos complicats, suposa un contratemps per als viatgers que podrien visitar les poblacions de les comarques. A més, tampoc existeix un servei regular de bus que oferisca aquesta possibilitat des de les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Per a tractar de canviar aquesta situació i atraure més visitants a les localitats de l'interior, ara va ser editat un vídeo de caire turístic. El protagonitzen Adri i Gossi, dos viatgers que lideren el seguiment mundial dels amants dels viatgers a través d'internet en castellà. Estan visitant les poblacions de l'interior per tal de mostrar els seus atractius als passatgers de l'AVE Madrid-Alacant. Todos los pueblos del interior, alrededor de aquí, por ejemplo, nosotros, Castalla, Caudete, Ibi, Onil, Biar, Sex, Petrer, todo. Y en esta iniciativa, todos estamos envueltos en esta iniciativa. Entonces, tenemos reuniones cada dos meses o cada seis semanas para organizar diferentes cosas. Y eso es una de las cosas que hemos organizado para grabar todo lo que los pueblos pueden ofrecer a la gente que baja desde el AVE. Vino pues Ciudades AVE, confió en nosotros, hicimos una primera vuelta a España grabando 8 Ciudades AVE, quedaron contentos, grabamos las otras 12 que quedaban. Y bueno, y viajamos con empresas también, con patrocinios, con marcas, y depende de quién. Cada vez nos contrata más gente y nosotros felices. El viaje lo cuentas y ves los vídeos y tal, y queda muy chulo, sí, pero llevas un estrés de grabar, de qué hacer, de tener que contarlo en directo en redes sociales. Entonces está súper bien, estamos súper contentos, pero sí que es un trabajo bastante duro y yendo de aquí para allá sin parar. Els dos viatgers, que han recorregut tot el món traslladant per la xarxa les seues vivències, fan una visita a les localitats incloses dins del fullet turístic de l'AVE, incloses diverses de les comarques de la muntanya alacantina. Tot i que no està del tot perfilat, el vídeo promocional apareixerà a les pantalles de l'AVE durant el seu trajecte cap a terres alicantines per a promocionar les destinacions de l'interior. Ahora mismo estamos haciendo los proyectos sí. En España, pero también viajamos a Japón, fuimos con nuestra hija, entonces ya ahí... Sí, depende si viajamos, sí, o quién nos contrate. Si viajamos con marcas, si vamos al extranjero, o en este caso estamos recorriendo, bueno, Villena y el Levante interior en coche y haciendo los vídeos de los 13, 14 municipios de aquí. Y dentro de un mes nos vamos 3 meses a dar la vuelta al mundo con nuestra hija, entonces ahí ya es más avión. L'aposta per la innovació ha sigut des de fa anys una de les considerades com a principals vies d'eixida per a la crisi econòmica. De fet, renovar les idees que s'apliquen a una determinada ciutat arriba a convertir-se en una autèntica forma de crear riquesa i productivitat, dos conceptes molt necessaris en temps de crisi. Alcoi ha apostat durant tota la legislatura per això i ara vol aconseguir notorietat mundial amb els seus resultats. Tractarà de fer-ho mitjançant la seva participació en la Ideas World Cup, un concurs a nivell mundial que pretén mostrar la capacitat innovadora de fins a 23 ciutats de 13 països repartits per tot el món. L'esdeveniment tindrà lloc el proper 21 d'abril i la idea dels organitzadors a la ciutat dels Ponts, aglutinats a l'Àgora, és ubicar un punt concret a la ciutat per a que qualsevol pugui aportar idees. El concurs té 3 premis, ciutat amb més idees, millor idea local i millor idea global, i l'objectiu és donar la màxima visibilitat a la ciutat arreu del món. És una competició, si es pot dir competició, de ciutats de tot arreu del món, y lo que es pretende es hacer un brainstorming, ellos dicen el brainstorming más grande del mundo, ¿no? Educación, gobierno y Smart Cities, recursos limitados y educación.
qualsevol, el que es pretén és que tota la ciutat siga partícipe d'aquest evento, que s'aporten totes les idees possibles. L'excusa és la Copa Mundial d'Idees. N'hi ha tres premis, la ciutat amb més idees, en número, estem lluitant perquè siga ponderat, perquè la majoria de ciutats, a part d'Alcoi, són capitals i només la quantitat d'habitants ens fa prou difícil que guanyem per número. Però bé, després n'hi haurà la millor idea local, que es triarà directament a Alcoi, i la millor idea global. El premi és precisament el resultat, no hi ha un premi definit. El premi el tenim en els objectius locals que nosaltres vulguem plantejar-se. Bàsicament, els objectius fonamentals són donar visibilitat al COI tot arreu del món i obtindre una quantitat d'idees que, una volta depurades, siguin propostes realistes per als diferents agents dinamitzadors de la ciutat. L'organització posarà en marxa una web i una aplicació mòbil per a facilitar que quanta més gent millor pugui participar de l'esdeveniment. Això sí, totes les idees han de ser aplicables i han de restringir-se a temes com comunicació, energia, govern, recursos o educació, tot per a aconseguir idees aplicables per a la ciutat i per a ubicar-la en el mapa mundial de la innovació. Donar a conèixer Alcoi com a ciutat de la innovació, ciutat que és capaç de tindre idees innovadores. Esa és la idea bàsica, esa és la història i estem convençuts de que, no sé si guanyarem o no guanyarem, però que serà divertit i demostrarà que aquesta ciutat és innovadora i que segur que la gent participarà, perquè la gent d'aquesta ciutat té ganes de canviar. El que pretenem és tindre un lloc concret on es podran fer les votacions, encara que existirà un portal web i una aplicació mòbil per la que es podran fer les votacions. A partir d'ahir, eixe dia, el que volem és fer una gran festa de participació que propicie precisament aquestes idees innovadores amb la màxima creativitat. La gent cada volta pensa menys o pensa que no és creativa i és mentida. Jo crec que el que no troben és l'oportunitat de ser-ho. I això és el que hem d'aconseguir el dia 21 d'abril, que tot el món tingui una idea, per absurda que pugui aparèixer, que per això té el concepte de brainstorming, i que realment s'aporti al comú. Alcoi participa en aquesta iniciativa juntament amb ciutats de la talla de Rio de Janeiro, Medellín, Mèxic, DF, Madrid o Casablanca, entre altres. 12 anys a esta part, l'ambient de les aules dels centres educatius d'educació primària i secundària ha evolucionat. L'aplicació de les noves tecnologies, tant les que gasten els alumnes com les que utilitza el centre per a gestionar l'accés i permanència, ha tingut molt a veure en aquest aspecte. I en part d'aquesta possibilitat és un dels detonants de que en ocasions l'ambient de les aules s'hagi enrarit, fins al punt de que creix el nombre de conflictes dins dels centres educatius, un problema afegit als ja coneguts de retalls d'unitats i augment de ràtios a les aules. Analitzar les causes i conseqüències d'aquesta nova realitat a les aules cobra una importància capital per al sector educatiu, ja que de la resolució d'aquests conflictes depèn bona part de l'efectivitat de les classes. I això és precisament el que està tractant-se des d'ahir a IBI, on desenes d'integrants del sector educatiu a l'interior d'Alacant duen endavant tres jornades sobre la convivència a les aules. Prevenir la violència i l'acasament a les aules fomentant la convivència és l'objectiu fonamental. Estamos en un momento educativo muy interesante. No tengo las claves, no sé por qué. No sé por qué se organiza una conferencia de educación y vienen 700 personas, no lo sé, porque antes no ocurría eso, la verdad. Debe ser que es un momento interesante, debe ser que es un momento que necesitamos todo esto que estamos organizando y por eso esa respuesta. Bajo el título Convivencia y Bienestar Emocional, Experiencias y Recursos Educativos, pretende ser el punto de partida de un programa con visión de futuro, cuyo objetivo es hacer de la convivencia nuestra seña de identidad. Vivir entre iguales es un arte y, como tal, requiere del desarrollo de unas habilidades, unos hábitos y, por supuesto, unas enseñanzas. Que estas tres jornadas sean muy enriquecedoras y que como profesores, la verdad, que nos sirvan para erradicar esta lacra que realmente, no és nada agradable. Les jornades estan dirigides tant al personal docent com a aquell que està en contacte directe amb els problemes que sorgeixen a les aules.
El ple absolut del Centre Social Polivalent d'Ivense dona una idea de l'interès que ha suscitat aquestes jornades entre el sector educatiu de l'interior alacantí. Xerrades i taules rodones són l'eix fonamental amb el que tractar una temàtica molt actual i que sol omplir titulars de la premsa. Es el complemento y lo hacemos por vosotros, lo hacemos todo este montaje de traer a los mejores ponentes que están a nuestra disposición y los mejores temas de mayor actualidad, lo hacemos por vosotros porque tengáis una información variada. Para ser unas jornadas, es como le he comentado un compañero, son jornadas que en algunos sitios le llamarían casi congresos, solo le faltaría el tener unas comunicaciones, una sección de comunicaciones para ser oficialmente un congreso, porque hay una variedad de temas, son tres días intensos de sesiones con temas de gran actualidad. Un enorme clima de sintonía de trabajo entre Pilar, el Ayuntamiento y el CEFIRE, y eso se nota, porque realmente nos hemos casi sorprendido nosotros mismos de lo rodado que ha salido todo y de lo bien, por lo menos sobre el papel, de lo súper interesante que desde el punto de vista del docente pueden ser estas jornadas. La violencia entre iguales tiene una intencionalidad, por desgracia, que requiere una continuidad en el tiempo y un desequilibrio entre el acosador y el acosado, y que está basado especialmente en la ley del silencio y de la sumisión. Y esto realmente... Y en particular a mí me pareció realmente triste y estremecedor. Por todo ello, desde la Concejalía de Educación hemos pensado que necesitamos de una formación más extensa y contar con más estrategias a nuestro alcance como profesores para intervenir de un modo más adecuado con nuestros alumnos y, por supuesto, siempre desde la prevención, desde la educación infantil. Les jornades duraran fins a demà i els formadors assistents veuran premiada l'assistència amb 10 crèdits o hores de bonificació. Les comarques de la muntanya alacantina han sigut avui de nou l'escenari d'un succés tràgic que ha cegat una vida. En aquest cas es tracta d'un sinistre de tipus laboral, ja que l'home ha perdut la vida mentre exercia la seva professió. Era natural d'Onil i el succés s'ha produït a la veïna localitat de Castalla, on executava treballs amb una mini-excavadora des de primera hora d'aquest matí. Tot ha ocorregut passades les 8:30 d'aquesta jornada de dimarts a poca distància de Castalla, seguint el curs del riu Verd. Segons fonts del Centre de Coordinació d'Emergències i dels propis bombers desplaçats fins al lloc del sinistre, l'home operava una mini-excavadora en la carretera vella que uneix Castalla a Mibi quan el vehicle s'ha precipitat per un barranc pròxim al llit del riu. La mala fortuna ha volgut que la víctima, de 40 anys d'edat, eixís disparada per una de les finestres amb la desgràcia de que l'excavadora li ha acabat caent damunt. Quan han arribat els mitjans d'emergència només han pogut certificar la mort de l'home degut a les lesions produïdes pel pes de l'excavadora sobre el seu cos. Es tracta d'una nova víctima de la sinistralitat laboral després d'un desgraciat accident. Vaja, des de TVA, tot el suport per a la seva família i amics.